La pantalla s'omple de frases. Això és Els contes Al damunt apareix el títol. d'en Ritchie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, text negre. Ampolla, plat, telèfon. A l'habitació. Aquell dia vaig entrar al restaurant L'Estem. Tenia la taula número 3, reservada per a mi. Quan hi vaig seure, va sonar el telèfon. Era un telèfon de color vermell que feia el so típic dels telèfons clàssics. I en sonar, el vaig agafar. Sí, digui? Benvinguts al nostre restaurant. Mantinguis a l'espera, aviat l'atendrem. Hola, sóc el cambrer. Què desitja? Una ampolla de vi, vaig dir. D'acord, esperis un moment, va dir, i després va penjar. Mentre esperava, altre cop va sonar el telèfon fix que hi havia a la taula. Sí, digui? Qui hi ha? Sóc el cambrer, va dir des de l'altra banda del telèfon. Per què a cada taula hi ha un telèfon? Per trucar als clients. I em portes el que t'he demanat o no? Oh, i tant, ara vindré. És que l'he d'anar a buscar a la botiga d'aquí al costat, ja que se'ns havia acabat. Al cap de 10 minuts va arribar el cambrer. Tingui, aquí té. I aquest plat? Ah, res, que se'ns han acabat les copes. Vol que vagi a comprar a la botiga d'aquí al costat? Si has de tornar a tardar 10 minuts, no cal. I s'ho veurà amb el plat? No, directament de l'ampolla. Ho sento, però això, en el nostre restaurant, no està permès. Ah, i menjar-ho del plat sí? Sí. Quina mena de restaurant és aquest? És que l'Estem restaurant... Què? Jo em pensava que el cartell que deia l'Estem restaurant era el nom del restaurant, no pas que l'estiguéssiu restaurant. En els contes d'en Ritchie ens agrada donar suport a la gent que fa contingut, així que aquesta setmana donem suport a El Mangazín. A la descripció d'aquest vídeo trobareu el seu canal. Ja ho sabeu, si no seguiu aquesta persona que us hem mencionat, aneu-lo a seguir perquè val molt la pena. Moltes gràcies i fins al pròxim diumenge. El nom del restaurant és inventat i no existeix. Qualsevol semblança amb la realitat és pura coincidència.